El Leandre és un nen horrible, es lega d'espantar la gent. També és bastant sensible, però sempre està content. Un dia es va enamorar d'una nena que va arribar, res es va poder aturar, la Corea la va acceptar. Va conèixer nova gent, tots ells són molt especials. La Tona fotos li va fent els Hans pendinats originals. Ell és la Tona Clic, li fa fotos de Malik, moltes fotos li farà i el Leandre es divertirà. El Leandre empenat, li ensenyen el resultat, en el museu l'exposarà i a la gent li encantarà. El Leandre content, la Tona rient, li encanta el català i així li agrada escoltar. La iaia de Leandre era una dona molt gran, a ella li agradava vendre que potser no ho era tant. La iaia tenia somnis que visqués una eternitat. Ella pensava en ovnis, o millor són de veritat. Jo sóc la Conxita i visc en un gran pis. Al costat la meva amiga, li agrada el pastís. M'agrada molt l'espai, tinc un telescopi. Convido el Leandre per veure un gran ovni. Pili balla rock, Pili balla pop, Pili balla jazz, mai se'n cansarà. El meu nom és Leandre i molt bé s'ho passarà. De petita ballava, s'hi va aficionar, de tant que li encantava en un concurs participar. El meu nom és Narcís, m'agrada el pastís. Penso en la bolina, a mi ella em domina. Encara que rondina, ella és la bolina, ella és molt fina. Pepe i Rosa es van casar i es van enamorar. Pepe és pastisser, ell al museu hi està molt bé. Jo soc la Bianca i porto ulleres liles, m'ho passo molt bé amb les meves amigues. La Cordèlia és catalana, li agraden els entrepans. Barreja xoriçonata normalment són molt grans. La faldilla florejada porta clips per tot el cap, ella sempre va mudada i aquí s'acaba el rap.